Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Doncs el Govern de la Generalitat ha aprovat un primer paquet d'ajudes al món de la cultura. Aquesta mesura vol pal·liar els efectes de la crisi generada per la pandèmia de la Covid-19 i obre dues línies de subvencions tant per a persones com per a empreses i entitats del sector cultural. D'una banda, la primera línia de subvencions es destinarà a compensar les despeses de funcionament d'empreses i entitats culturals. D'altra banda, la segona línia de subvencions compensarà les pèrdues per la cancel·lació d'espectacles i activitats culturals. I arriba la tercera gala de l'any de Difolc, que se celebrarà el 15 de novembre en format virtual. L'esdeveniment comptarà amb el lliurament dels premis a Difolc, en les tres categories de grup, federació i personalitat de l'any. A l'acte també es farà la proclamació del 33è Aplec Internacional 2021 i es donaran a conèixer les dates. La gala es podrà seguir a través del canal de YouTube de Difolc a partir de les 6 de la tarda. I l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural ha anunciat que participarà en un projecte europeu sobre patrimoni immaterial. El projecte, que es titula Patrimoni viu per al desenvolupament sostenible, està liderat per França i vol abordar solucions innovadores i dur a terme estratègies que valorin el patrimoni cultural immaterial des d'un enfoc sostenible i local. El projecte pertany al programa Interreg Sudoe, que dona suport al desenvolupament regional del sud-oest d'Europa. I si sou fanàtics del Nadal, recomanem el llibre El tió de Nadal, origen i tradicions. L'obra està escrita per l'antropòleg Josep Fornés i explica els rituals associats al tió i la manera com es viu a Catalunya. El llibre forma part de la col·lecció Cultura Popular de Farell Editors i es pot adquirir a través del seu portal web. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!